estiguin còmodes, que hi hagi una temperatura adequada. Ara tu imagina't, que això m'ha passat a mi, els que fan teatre no els hi passa tant, però jo, per exemple, hi ha una temporada que es va ficar de moda a La Rioja, que a les 4 de la tarda a la plaça, com aquí a la plaça Sant Joan, doncs els bars es ficaven d'acord i contractaven un artista. Però clar, la diferència és que a La Rioja s'alça més el col, o sigui, aquí, i la gent estan més contents, per dir-ho d'alguna manera, ja m'entenen. Sí, sí. I clar, llavors allí un passa per aquí, l'altre passa, i tu allà explicant coses, vull dir, és complicat. Ara, jo quan surto en un teatre, que estan tota la gent sentats, allí que estan bé, que no tenen res més que fer, vull dir, clar, amb el mínim esforç te'ls menges aquell dia la gent. Sí, però clar, la resposta del públic sempre és diversa, pot ser variada, pot ser que et facin descontrolar una mica o no? Sí, a més a cada lloc hi ha la seva cultura, cada lloc és diferent. Aleshores, aquí està el professional. Vull dir, els 2 primers minuts has de saber per on has de tirar, has de tindre un guió, però un guió que sigui dinàmic, que sigui flexible, i doncs que puguis anar cap aquí o cap allà. És a dir, depèn del tipus de gent, depèn del nivell cultural de la gent pots explicar unes coses, depèn del nivell cultural d'una altra gent pots explicar unes altres. Per exemple, si jo estic treballant amb un nivell cultural més aviat alt, hi ha un moment als monòlegs que parlo de les noves tecnologies i dic, oye, que l'altre dia le llamaron y dijeron, oye, que te llamo por la cortadora del césped. Diu, anda, pues escucha de fàbula. I en molts llocs això no ho entenen. Perquè una de les teues premisses és sobretot que la gent que tinguis a baix, a platea, t'entenguin, no? Entengui, és a dir, jo quan vaig estudiar comunicació em van ensenyar que el receptor del missatge ha d'entendre el mateix que tu vols dir. Perquè tu vols dir una cosa però en realitat ja en dius una altra. I això com se sap? Això és a base de pràctica complicada. Hi ha uns esquemes, vull dir, això seria un objectiu d'un altre programa que estaríem hores i hores parlant. Sembla que no, però està tot estudiat. Hi ha les barreres de la comunicació. Dic, sembla que no, però està tot estudiat. Acció-reacció, no? Sí. El que sí no està estudiat són els somnis del Xema. Què passa amb els somnis? No, jo encara ho somio. Jo quan feia teatre somiava que no em sabia el paper. Ho passava molt malament. I encara ho somio a vegades que m'han trucat, l'altre dia estava parlant amb un amic meu, que m'han trucat per fer una suplència en una obra de teatre i no em sé el paper. O que, per exemple, estic en un espectacle de varietats i em toca sortir i no estic preparat, no estic vestit, em falta arreglar les coses de la màgia, i això et fica... Com allò que somies que et maten, doncs és el mateix, eh? Això pot ser excessiu cel de professionalitat, de voler quedar bé, de que no falli res, de que... Jo m'imagino que sí. Jo m'imagino que... No he parlat mai jo amb cap psicòleg ni persones d'aquestes que fan el psicoanàlisis, però jo m'imagino que sí. Això és igual que una altra cosa. Hi ha vegades que jo me n'he anat a dormir amb un problema, d'algo, d'un joc de màgia, d'una història, i he somiat la solució. Però la solució real, I ens l'endemà la tens? Sí. I l'endemà veus, la solució era aquesta. Això també m'ha passat a mi. Jo soc una persona estranya, vull dir, també pot ser. De moment és mag i humorista, no tothom ho és. Tens un espai determinat amb un llibre, has de seleccionar el que t'ha passat en 20 anys. Com es fa? Quantes anècdotes t'hi caben? Què has fet per a... Me sembla que eren 22 pàgines amb una font Tim New Roman de 10 punts o 12 punts. Jo senzillament, ara amb l'ordinador rai, et fiques allí i de tot el que tenia... Tot el que ja tenies reservat de molts anys, no? Igual que a nivell polític també ho vaig apuntant, coses que em passen des de... Jo a part també tinc l'oportunitat de ser funcionari de l'Estat, no? I les coses que passen, que he vist, que tal, jo sempre apunto, però no se sap mai. Jo l'idea és que tenia ganes de fer un llibre, no sabia per on agafar-ho. Llavors l'únic que vaig fer és ficar un ordre cronològic i procurar agafar anècdotes que fossin diferents. Vull dir, que no es xafessin l'una amb l'altra i que fossin el més divertides possible. Ho va veure l'editor i va dir, perfecte. I jo vaig dir, home, si hi ha alguna cosa que no t'agrada la podem canviar. Em va trucar, em va dir, oi, aquello està perfecte. Per exemple, explica'ns-en alguna, a part de la corbata. N'hi ha moltíssimes. Per exemple, el Pajares, què li va passar? Això era Balaguer. Això era Balaguer. A Balaguer es feia un espectacle i l'Andrés Pajares, aleshores, en aquella època feia gales. El cert és que quedava molt ben directe l'Andrés Pajares i doncs va arribar, com sempre, arribes amb molt temps. L'Envelat estava baix al riu encara, abans de les riuades. Ell arriba, era la figura, surt l'últim, i se'n va amb un bar que hi ha dalt amb una placeta. I aleshores hi havia hagut uns problemes, això ho explotava una empresa que està relacionada amb una agència d'espectacles, que és la primera que vaig treballar, que es diu Espectacle Girona, i li van dir, al porter, diu, escolta, aquí tothom ha de pagar, que no es coli ningú.
Diu, i a part hi ha el Xema que porta els temes de premsa, si vol algun periodista que parlin amb ell, i si no, tal. Bueno, i arriba el Pajares, com que ell sortia l'últim, pues, va fer un cafè, nosaltres estàvem al bar, i Andrés, què tal? No, ve a iros, jo me bajaré i tal, una brica als hombros. Un Pajares totalment diferent al Pajares d'ara, Sí. En quant a persona, és a dir, Sí. però ja era molt conegut. Me l'ha guanyat el Pajares d'ara, no? no? Era un gran xum, a mi em va agradar molt, l'havia vist diverses vegades, havia treballat amb ell, m'agradava molt. I arriba, i a la porta, el porter diu, alto! Diu, l'entrada. I ell, tot seri, molt educat, diu, no, és que jo, diu, soy Pajares. I a Balaguer uns gitanos que es diuen Pajaros. Vull dir que són molt coneguts, no? De Balaguer, aquests gitanos de tota la vida que han estat a Balaguer. I el Pajares diu, no, és que jo soy Pajares. I el porter diu, ni Pajares ni Pajaros. Jo m'han dit que aquí havia de pagar tothom. Aquí paga tothom. Ell es queda parat, jo estava llubec, i llavors vaig dir, oye, mira, què tal? Ah, vale. Però vull dir que ell es va quedar com a molt... Primer perquè no entenia l'idioma, no? I segon perquè diu, passi. Tot i això ja havia sortit a la televisió, eh? Sí, no era l'època, hi ha una altra anècdota també que havia sortit a la televisió, i una trencada de pantalons. Jo sóc molt maniàtic, i aleshores jo em porto un peu de micro sempre, perquè jo treballo amb un micro de peu que vaig sin pinça, això em molesta molt a la cara i tot això, llavors, i aleshores, aquell dia, per lo que sigui, vull dir, des d'aquell dia em sembla que el porto. Hi havia el micro, i quan l'alçais, les potes, saps que el micro té 3-4, una feia, clar, se ballava. Hosti, això molesta molt, si l'has de moure. Llavors, en un moment donat, agafa i fa pum, perquè es quedés fixada, i al fer pum, era un micro anat, bum, i cau el micro. Llavors, a l'aplanant per agafar el micro, se me trenquen els pantalons des d'aquí fins dalt al cul. Això a l'escenari, no? A l'escenari, sí. La meva dona, entre aquestes, fem un número amb ella, que el fèiem aquell dia, amb una capsa ficada al cap que no s'entera de res perquè no hi veu, que l'he de travessar amb espases. Hòstia, jo amb els pantalons trencats, ella a la cap... Doncs jo vaig continuar, la gent rient, menys mal que dic, no és l'època dels mòbils i que tot arreu es feia fotos i no va passar res, sinó que hagués sigut el campió amb aquests vídeos de primera, amb aquestes històries de tomes falses i tot això. I allà, amb la cama en l'aire, aquestes coses. Content del resultat del llibre? Però jo diria que sí. A veure, jo sempre m'havia fet il·lusió. Diu que s'ha de plantar un arbre n'he plantat algun. Que s'ha de muntar un globo. Jo també, vull dir, jo vaig fer un programa de ràdio al seu dia des de dalt d'un globo aerostàtic. Vull dir, llavors me faltava lo del llibre. Vull dir, sí, jo estic contentíssim. Molt bé, doncs un llibre que ens recomanem a la nostra audiència, no ja per riure, però sí per conèixer aquells que ens fan riure, aquells que ens fan passar una estona agradable. Per què no ens dius, per exemple, les teves properes actuacions per aquí? Perquè ja donem peu a que et vinguin a veure. Sí, a més, aprofito per queixar-me, que aquí a Lleida no em contracten senyors alcaldes, regidors, a veure, que queda molt bé i estic treballant a Barcelona. Mira, el dissabte estàvem a Barcelona a la nit en un barri que es diu La Catalana, l'altra setmana estàvem a Xerta, a Arnes, i aquesta setmana que ve tinc la sort, em sembla que és una de les poques que tinc amb tot l'estiu a Lleida, que és el dimecres dia 12 d'agost a Santa Maria de Meà, dins d'una setmana cultural que fan a la plaça Major a les 11 de la nit, és a dir, que tots els que estiguin allí a la Noguera que vinguin. Santa Maria de Meà, dia 12 d'agost, em sembla que és dimecres a les 11 de la nit. Molt bé, no és ni un programa protesta, però... Però quasi. Doncs aquí ho deixem, eh? Com la protesta que fas també una mica al llibre de dir, senyors, que aquells que surten a la televisió també hauríem de ser coneguts, també existim, eh? Sí, això és una altra història. Se'ns acaba el temps. Jo et demanaria, sisplau, un altre truquet de màgia abans de donar pas a les nostres... Mirarem a veure què trobo jo per aquí. Mira, encara els guants d'abans. A veure què tinc exactament... Ah, sí, mira. Mira, m'hauràs d'ajudar tu, eh? El que faci falta, eh? Obre aquesta capseta i cuida que no et caigui. Hi ha unes anelles. Obre, sense por. I ves ficar les anelles aquí a la vareta. D'una en una? No, de dos en dos, de tres en tres, si no estarem molt rato. Espera't, que s'han d'anar moient. De pas, aprofita per mirar-les, vull dir que veguis que són anelles, vull dir, normals, corrents, vull dir que no s'obren ni res, vull dir, no. Anem fent així, és ficant. Ah, exacte. Quan estiguin totes... Ja no en queda cap? No en queda cap. Vale, perfecte. Doncs ara farem el següent. No, para. Farem el següent. Tanca. La vareta quasi que ja la podem guardar. No, sacudeix una mica. I ara treu-n'hi una. Jo no la vull tocar, la capsa, eh? Treu-n'hi una. Això és màgia. Això és màgia, efectivament. Gràcies, Xema, per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Bona nit i bona sort, tant en les actuacions com amb el llibre. Gràcies. Nosaltres presentem l'espai a la fresca, tot seguit, des del pati de l'Institut d'Estudis Lardens. Fins ara. Wellness Mèdic, un centre de tractaments mèdics i estètics avançats.